Hola, espero que esteu bé i que la Covid no us hagi tocat molt a prop. Són dies difícils d'adaptació a una nova realitat que encara és desconeguda. En la nostra universitat també hi ha persones que comencen a sentir tots els efectes col·laterals d'esta pandèmia, especialment els més vulnerables, l'alumnat. Estem rebent moltes sol·licituds de cancel·lació de matrícula, necessitat d'equipament informàtic o de connexió a internet. Com no podia ser d'una altra manera, la Universitat Politècnica de València s'ha posat en marxa, mans a l'obra, per aconseguir que ningú es quedi endarrere i que el curs pugui finalitzar amb normalitat. Estem parlant de garantir una necessitat bàsica com és l'educació. Per això, des del Vicerrectorat de Responsabilitat Social i Cooperació, llancem esta campanya de micromecenatge UPV Solidària afronta la Covid-19, i des d'aquest moment teniu l'oportunitat de realitzar una xicoteta aportació per ajudar a cobrir les necessitats acadèmiques de l'alumnat amb dificultats econòmiques. La nostra comunitat universitària sempre ha estat exemplar per la seva solidaritat. Sabem que no us aneu a fallar. Vos demanem que feu una xicoteta donació. Per molt xicoteta que esta siga, totes són importants. Moltíssimes gràcies per la vostra col·laboració i es veiem molt pronte, quan tot això passi i puguem abraçar-nos en directe. Molt d'ànim.